efectivament és un pressupost de fets consumats i si alguna virtut té, efectivament, és això, precisament, que ens va servir per tindre un punt de vista més realista de cara al 2014. Mai com hasta ara, tot i que la informació ha sigut millor, havia tingut una tramitació tan caòtica en quant a plaços i formes. Això mai havia passat així. El calendari estava molt ajustat, ja ho sé, però evidentment mai com enguany l'oposició ha sigut tan maltractada des del punt de vista del procediment. En segon lloc, el procediment també hi havia un compromís de reunir-se el Partit Popular amb els grups de l'oposició que s'ha incomplert. Se nos ha donat llargues moltes vegades, se nos ha donat excuses moltes vegades i a l'hora de la veritat, fets consumats. I la proposta que hi ha, se passa a votació si agrada com si no agrada. Això cada un com ho vulgui com vulgui, però és un incompliment de paraula. En matèria de contingut, el pressupost no pot ser altra cosa o no deu ser altra cosa que el reflex d'una política de qui està governant. I en aquest cas concret, com podria dir, és que no hi ha política, no, sí que hi ha política a darrere. I la política que hi ha en aquest moment és la política heretada i actual que ve condicionada per un pla d'ajust i dos plans, com vulguem dir, en definitiva, plans d'ajust, 3 plans d'ajust. Són plans d'ajust que tenen unes conseqüències i aquestes conseqüències ens han impedit, per una banda, fer pressupostos en els anys anteriors i per una altra, tindre un pressupost molt concret com és el d'enguany. Però s'oblida des del principi que a aquesta situació s'arriba per una qüestió de crisi mundial, és possible, però crisi particular també, derivat de la gestió. I jo simplement vull recordar el que he dit moltes vegades. Anem al primer pla d'ajust de juliol del 2009, mirem el diagnòstic que figura allí i veurem quines han sigut les males pràctiques de gestió i de pressupostació que s'han fet en aquest ajust. A partir d'ahir, les conseqüències quines són? Les conseqüències són retalls, és una política contra els treballadors d'aquest ajuntament. Hem tingut que despedir, en alguns casos l'acomiadament ens ha costat diners addicionals perquè hem hagut de compensar. Tenim treballadors que estan al 80%, però és que això també les conseqüències han sigut de retalls en serveis públics. Se vulgui reconèixer o no se vulgui reconèixer. La neteja, un cas paradigmàtic. El que diga que els carrers de Carcaixent estan nets és mentira. Se retallen el suport als col·lectius locals, a les tradicions i a les famílies. És un pressupost, a més, sense inversions productives i al final és un pressupost que puja impostos. Puja impostos, que n'abaixa alguns, sí, però globalment puja impostos per imposició del govern central.